De fet, el Pau Vidal, l'estiu passat li van fer una entrevista al diari digital El Món i ell el va titular així: el grup Bonpreu ha fet més els 10 darrers anys per la llengua catalana que tota la Direcció General de Política Lingüística, que té 32 milions anuals per dedicar al català. Jo he parlat amb membres del grup Bonpreu, m'hi he reunit, etc. I jo penso que és l'exemple perfecte de saber exercir el poder, d'empresa ambiciosa. Tots els treballadors que parlen de cara al públic han d'utilitzar prioritàriament la llengua catalana. Això és benzina per la llengua, benzina positiva. Per tant, això és una manera de saber exercir bé el poder. Per què el govern, que també té a sou una bona part de l'administració, és incapaç de fer-ho? Què vols dir? Que és més fàcil que et parli en català, percentualment, un empleat del Bonpreu que un mosso d'esquadra? Sens dubte. Això és claríssim. I què passa? Que aquí tenim uns governs amb un pensament feble, amb una indefensió apresa, que no s'atreveixen a actuar encara que la reculada de la llengua catalana els darrers anys estigui sent brutal. És a dir, la gent normal del carrer no té consciència que estem en un procés de substitució lingüística. Molt evident. És a dir, jo cada setmana al poble on visc, Castellbisbal, em trobo algun pare que s'adreça en català al seu fill i el fill o filla li respon en castellà. De fet, jo mateix com a professor secundària he vist alumnes catalanoparlants a casa que entre ells es parlaven en castellà. I tu els dius, escolteu-me, però com és? Què està passant? Què esteu fent? Però, profe, què més dona? Et responen en catanyol, Què vol dir què més dona? És a dir, ja no donen la importància que donàvem els de la nostra generació a la llengua. Per què està passant això? Doncs jo ho atribueixo a diversos factors. Un, la minorització dels catalanoparlants. 2, que s'hagi deixat de donar importància a la llengua. 3, la manca de referents audiovisuals. És a dir, aquí tenim un còctel molotov, una tempesta perfecta que fa que la gent jove especialment tinguin aquesta inconsciència a nivell lingüístic. Ells no se n'adonen.